El Centre d'Interpretació del Far de Cavalleria ha alertat aquesta setmana de l'increment notable de vehicles i persones que s'acumulen cada capvespre per veure-hi la posta de sol. Una pressió de cotxes que afecta la fragilitat del medi. Ens trobem en un entorn vulnerable a nivell ambiental, que l'hem de protegir, l'hem de cuidar entre tots, i bueno, per tal que hi hagués bones pràctiques, vam fer un avís de que la gent no parqués, per favor, a les voreres, per no danyar les plantes i la microfauna que hi ha. Fruit d'un projecte pilot que es va posar en marxa l'any passat, l'Ajuntament d'Es Mercadal té previst de contractar de nou un vigilant que ajudi a organitzar l'alta afluència de vehicles. La setmana passada vam venir aquí, vam poder aparcar i avui hem vist que hi ha molta més gent que la setmana passada. Porque lo hemos tenido que dejar primero fuera, nos han venido a decir que lo teníamos que meter dentro, pero es que dentro no había. Luego hemos tenido suerte, justo nomás entrar, pero es que la primera vuelta no hemos encontrado nada. Hemos tenido ahí un rifirrafe para el parking y al final hemos decidido salir. ¿Dónde habéis aparcado? Pues por aquí, que hemos visto una fila de coches y nos hemos puesto detrás, pero creo que no se puede. A causa de la concentració horària per veure-hi la posta, les 70 places de l'aparcament del Far s'omplen amb rapidesa, fet que obliga un bon nombre de visitants a deixar els vehicles a l'estacionament de la platja de Cavalleria.